L'Hospital de Dia de Sant Andreu atén 265 persones, de les quals un 60% utilitzen el servei de transport especial per a aquests usuaris. El recorregut diari inclou els municipis de Manresa, Sant Joan de Vilatorrada i Sant Fruitós de Bages. Aquest servei es fa realitat gràcies al conveni de col·laboració entre l'Obra Social de la Caixa i la Fundació Sociosanitària de Manresa. Aquest dimarts, les dues institucions han signat per setena vegada el conveni pel qual l'entitat realitza una aportació de 15.000 euros per donar suport al projecte de servei de transport a l'Hospital de Dia de Sant Andreu, que permet el trasllat d'usuaris i evita possibles ingressos. La signatura que hem fet el dia d'avui forma part d'una col·laboració que ja va ser històrica amb l'Obra Social de la Caixa, a través de la qual ens subvencionen el transport per tots els usuaris de l'Hospital de Dia que tenim a l'Hospital Sociosanitari de Sant Andreu. Amb aquest servei, amb aquesta subvenció, aconseguim fer el servei de manera gratuïta pels usuaris i els hi facilitem, per tant, que un element essencial també d'aquest servei, com és el transport, pugui seguir sent possible. L'Hospital de Dia Terapèutic és un servei d'assistència diurna d'estada temporal, bàsicament sanitari, orientat a persones que necessiten rehabilitació o atenció sanitària després d'un procés agut o en el curs de malalties cròniques. El director territorial de CaixaBank mostrava la satisfacció per poder col·laborar en l'existència d'aquest servei de transport. Des de CaixaBank estem molt contents de la renovació d'aquest conveni amb la Fundació Sociosanitària de Manresa, l'Hospital Sant Andreu, pel qual se'n beneficien doncs, 300 persones, gent gran, amb problemes, que han de venir al centre de dia i que no podien fer-ho per la seva pròpia manera i amb les furgonetes adaptades que tenim i pagant aquest cost del transport doncs, poden accedir a aquests serveis tan necessaris. L'accés a l'Hospital de Dia es realitza amb el transport de furgoneta adaptada pròpia per a aquelles persones que no poden accedir-hi per mitjans propis i en la que l'Obra Social de la Caixa hi dona suport. Els tres grups diagnòstics més habituals dels usuaris de l'Hospital de Dia són els relacionats amb problemes musculoesquelètics, trastorns de l'aparell circulatori i sistema nerviós central.